on viatja pels carrers del seu poble són fidels. Favoreixi el Déu dels vents el balanç del seu vaixell, i malgrat llur vell combat tinguin ple dels cossos més amats. Trobin el camí dels vells anhels, plens d'aventures, plens de coneixença, on viatja pels carrers. Si el seu poble són fidels, el balanç del seu vaixell favoreixi el Déu dels vents, i malgrat